Començam. Bones tardes. Molt bones tardes a totes i a tots. Benvingudes, benvinguts en aquesta sessió extraordinària d'avui. Començam en l'ordre del dia. Amb el punt número 1, donarem compte de la resolució de batllia delegant la presidència. Té la paraula el senyor secretari. Per resolució del batlle de 27 de juny de 2017, es delega la presidència de la sessió plenària extraordinària del dia 30 de juny de 2017 a la senyora Aurora Jardí Massanet, primera tinenta de batlle. Assabentades. Donant compte ara del ple de la corporació, el ple de la corporació de la renúncia del càrrec de batlle. Té la paraula el senyor secretari. El batlle va presentar el següent escrit. Pel present escrit, José Ila Vargas, batlle de Palma des del dia 13 de juny de 2015, en compliment dels acords de govern assolits pel grup PSIP-PSOE Més per Palma i Som Palma, ara Podem Palma, present la meva renúncia al càrrec de batlle en data 30 de juny, dia que tindrà lloc el plenari per a complir l'acord de govern. Assabentades. I ara procedirem a l'elecció del nou batlle o batllessa, proclamació i presa de possessió. Senyor secretari. L'article 198 de la Llei Orgànica 5/1985 del règim electoral general implica que en el cas de renúncia del càrrec de batlle es procedeix d'acord amb el que determina l'article 196 que regula l'elecció del batlle a la sessió de Constitució de l'Ajuntament, però en aquest cas considerant que encapçala la llista del batlle la següent candidata de la llista. Segons l'article 196, poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. Si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat electe batlle, el regidor és proclamat batlle, el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi. Les persones candidates a la batllia són la senyora Margarita Duran Pladera, la senyora Susanna Moll Càmeric, el senyor Antoni Noguera Ortega, la senyora Aurora Jardí Massanet i el senyor Josep Lluís Bausà Simó. La votació, d'acord amb el que s'ha acordat a la Junta de Portaveus, es farà de forma nominal i per ordre alfabètic. Ara llegiré el nom de cada regidora i regidor que ens dirà en veu alta el nom de la persona a la qual otorga el seu vot perquè, en el seu cas, sigui proclamada batlle o batllessa. Adrové Moyano Joana Maria. Antoni Noguera. Aguiló Fuster José Ignacio. Margalida Durán. Bausà Alonso María José. Marga Durán. Bausà Simó Josep Lluís. Josep Lluís Bausà. Bonet Díaz José Javier. Margalida Durán. Borràs Dalmau Mercè. Antoni Noguera. Bosch Acarreta Lourdes. Margalida Durán. Canyelles Cardona Bartolomé. Josep Lluís Bausà. Carrió Crespí Llorenç. Antoni Noguera. Conrado Quiroga Patricia. Josep Lluís Bausà. Durán Cladera Margarita. Margalida Durán. Frade Bravo Eva. Antoni Noguera. Ferrer Ripoll Joan. Antoni Noguera. García Campos Adrián. Antoni Noguera. Ila Vargas José Francisco. Antoni Noguera. Jardí Massanet Aurora. Antoni Noguera. Martín Perdiz Antonio. Antoni Noguera. Molina Suárez Aligi. Antoni Noguera. Moll Càmeric Susana. Antoni Noguera. Noguera Ortega Antoni. Antoni Noguera. Paquier Aguiló Elena. Antoni Noguera. Pastor Montero Angélica. Antoni Noguera. Rivas Dietrich Pedro Luis.
Josep Lluís Bauçà. Roca, Bellinfante, Antonio. Marga Durán. Romero, Rodrigo Andrés. Antoni Noguera. Rubio, Aguiló, Fernando. Margalida Durán. Sánchez, Cifre, Guillermo. Marga Durán. Trullol, Queimari, Neus. Toni Noguera. El resultat és el següent. Senyor Bauçà, 4 vots. Senyora Durán, 8 vots. Senyor Noguera, 16 vots. Queda proclamat, doncs, batlle de la ciutat de Palma, el senyor Antoni Noguera Ortega. Demanen al proclamat que s'acosti per prendre possessió del seu càrrec. La meva consciència i el meu honor complir fidelment les obligacions del càrrec de batlle de Palma, en lleialtat al rei per imperatiu legal i servar i fer servir la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears, sense renunciar mai al dret a l'autodeterminació del nostre poble i sempre defensant els valors republicans de la igualtat, la llibertat i la justícia social i la implicació de la ciutadania en la construcció d'una Palma més estimada.
Ara té la paraula el molt honorable senyor Antoni Noguera Ortega, batlle de Palma. Moltíssimes gràcies, presidenta, autoritats, regidors i regidores, ciutadans, amics i companys de més. La veritat és que estic super mega nerviosa. Avui me deien, però tu fas molt bé els discursos avui, no ho sé si arribarem a socialitzar el que us vull compartir. La veritat és que voldria començar aquest discurs dedicant unes paraules d'agraïment a en José. La veritat és que ha estat un batlle generós, ha estat un batlle digne, un batlle equànim i que sempre ens ha ajudat a cada un de nosaltres com a regidors. O sigui que, en primer lloc, moltíssimes gràcies, José. Evidentment, també, no som aquí perquè la democràcia ha començat fa 2 anys. Hi ha hagut altres batlles i altres batlleses que veritablement han fet que aquesta ciutat en democràcia pugui ser com és ara. No? I també voldria dedicar-los un gran aplaudiment i sobretot recordant a una persona que és present i que per les meves vivències i les meves experiències per jo ha estat la millor batllessa de Palma. Després d'aquests 4 anys, en José i jo potser podem competir, però voldria també dedicar a tots els batlles i sobretot a Naina Calvo. I també, recordant aquella legislatura, no puc deixar d'escapar, sobretot una persona que políticament per jo ha estat molt important, que ha estat en Nanda Ramon, regidora de Cultura en aquella època, per jo la millor regidora de Cultura de la història de la democràcia en aquesta ciutat. I també recordant una persona que per jo també va significar l'essència del socialisme, una persona que ojalà estigués amb nosaltres aquí de Cobaban, que és en Paco Donate. I evidentment també agrair aquest pacte d'esquerres plural i divers, evidentment agrair als socialistes i també agrair a Podem Palma. No? Podem, jo crec que ens va ensenyar a com un moviment del 15M se podia traduir políticament i ens va ensenyar també a xerrar o a tornar que la política xerrés clar, i la veritat és que jo crec que en aquests 4 anys i quan acabi la legislatura haurem de donar un exemple de com un pacte de progrés divers i plural pot ser un pacte d'èxit i pot convertir una ciutat com Palma en una ciutat transformadora. Moltíssimes gràcies. I després, evidentment, on hi ha un govern també hi ha una oposició, un compromís per part meva amb la oposició, que seré el batlle de totes i tots en tot moment i que procuraré que la batalla política d'aquest Ajuntament sempre estigui marcada per alta política i que deixem de banda a vegades debats estèrils que no beneficien en res a la ciutat. Amb això me compromet. Evidentment, la batlle de totes i totes també m'interessa perquè evidentment a nosaltres ens preocupen els vots, però és veure que el compromís amb vosaltres és aquest i agrair-vos sobretot la bona predisposició que tant en Marga com en Pat Lluís ten cada vegada que hem de tractar temes. Ciutadans i ciutadanes, Palma ens apassiona i ens sentim compromesos. Aquesta és la força que empeny la nostra acció de govern, del govern de la gent. Vivim en una ciutat amb història, identitat. Conformam una societat tolerant i acollidora, plural i diversa,
oberta i dinàmica, en transformació constant. Som com les branques de l'olivera que trobam al centre de la plaça de Cort, un arbre mil·lenari que des del seu present i arrelament profund a la terra obre les seves branques al futur amb il·lusió i amb esperança. Un arbre que veu de la saba de generacions de ciutadanes i ciutadans que ens han precedit. Mirau, tot just fa 100 anys, el 1907, hi va haver-hi una persona a Palma que insta els mallorquins a despertar del seu somni, a abandonar la seva calma, a desposseir-se de personalismes i a posseir-se d'humanisme, que apel·lava la cultura com l'únic instrument de llibertat per les persones. Aquesta persona que sacsejava la consciència col·lectiva de la societat mallorquina no era altra que Emili Darder i Cànaves, que assoliria... el compromís polític en la ciutat de dur endavant les seves idees transformadores de la ciutat des de les institucions. Primer ho faria com a regidor el 1931 i després com a batlle de Palma, com jo mateix, fins al seu empresonament i posterior assassinat a mans de les tropes feixistes el 24 de febrer de 1937. Qui pensi que ses ferides estan tancades, aquí hi ha un batlle que diu que ses ferides no estan tancades. Aquest compromís d'Emili Darder és el que ens ha guiat a les esquerres de llavors. Era el seu i també és el nostre compromís. Despertar del somni i passar a l'acció a través de la cultura. Obrir la ciutat al món que ens envolta i fer la ciutat acollidora. Segles abans que Darder, un altre ciutadà, Ramon Llull, català de Mallorca, despertar un bon dia el seu somni i decidir a passar a l'acció. Es desposseir de personalismes i es posseir d'un gran humanisme, tot plegat per assumir, entre moltes altres, el gran repte vital d'escriure el millor llibre del món. Llull creia en la paraula dita i escrita i en el seu poder transformador. Escriure el millor llibre del món volia dir, en realitat, creure en la cultura i en el coneixement i fer-los accessibles a tothom. Vet aquí que el nostre millor llibre del món encara està per escriure's. I aquest equip de persones del govern de la gent despertàrem del somni fa 2 anys i assumírem el compromís ferm en la transformació col·lectiva, passant de paraules i les promeses a les accions. I és vera que ara som en el 2017 i ja tenim reptes molt importants. Jo crec que la globalització i les dinàmiques turístiques estan afectant el nostre model de ciutat i jo voldria compartir unes reflexions en format de decàleg de lo que considero, i jo crec que consideram el govern de la gent, que ha de ser aquesta ciutat. En primer lloc, Palma com a pool mover, la lluita contra el canvi climàtic. Avançam cap a una ciutat capaç d'adaptar-se als efectes del canvi climàtic, reduint els efectes de les illes de calor, cap a un canvi de model energètic, apostant per les renovables i renunciant i desconnectant-nos de l'oligopoli. Tenim un deute amb el medi ambient i no podem esperar més. Perquè una ciutat més verda és una ciutat molt més saludable, pel nostre medi ambient, pels nostres veïns i per les nostres veïnes. I això ho aconseguirem amb el bosc urbà del Canòdrom i el Velòdrom, l'ampliació del bosc de Bellver en Son Dureta, Francina, i la protecció del bosc de Son Quint. I sobretot també fer esment de lo que la legislatura passada va ser en relació a l'urbanisme i de destrucció del medi ambient i lo que ha estat ara. I sobretot simbolitzant amb una lluita, la del Molinar Port Petit. L'han lluitada i l'han guanyada. I per això és que són valents i són d'esquerres, perquè tot allò que era destrucció ara torna a ser patrimoni. En segon lloc, la mobilitat sostenible com a eix principal de la ciutat moderna.
Caminam cap a una ciutat on la mobilitat sigui un dret i no una obligació, alliberant el ciutadà de la dictadura del cotxe, fomentant l'urbanisme de proximitat. Caminam cap a una ciutat lliure d'emissions de gasos d'efecte hivernacle per al 2030, donant l'impuls definitiu a Palma com a ciutat educadora i amiga de la infància, perquè si la ciutat està pensada pels més petits, serà una ciutat millor per a tothom. Jo sempre dic que si feim una ciutat només pels turistes, serà bona pels turistes, però si feim una verdadera ciutat pels infants, serà bona pels infants, serà bona pels veïnats i també serà bona pels turistes. I aquí volia reconèixer també que les polítiques de mobilitat no són fàcils, que desperten tensions, que l'addicció que tenim com a ciutat en el cotxe és molt important i que les polítiques de mobilitat sostenible sempre tenen contestació. I aquí vull reconèixer la gran tasca que està fent en Joan Ferrer com a regidor de mobilitat. Un tercer punt important. Exigir corresponsabilitat als sectors econòmics en el model de ciutat. Els sectors econòmics han de ser partícips de la construcció i transformació d'un model econòmic amb valor afegit i sense data de caducitat, i sempre tenint en compte l'interès general de la ciutat. Per què dic això? Perquè si xerram d'economia productiva, si xerram de valor afegit, si xerram de qualitat, i aquesta activitat econòmica no té en compte el model de ciutat, no és economia productiva, no és valor afegit i ni és qualitat. I aquí, que hi ha una representació important dels poders econòmics, els convido a participar de forma constructiva en el model de ciutat, perquè aquesta Palma ens ha de durar tota la vida. I jo no seré el balde que doni en safata la ciutat al neoliberalisme. En quart lloc, una nova economia per a una nova ciutat. Convertir Palma en una ciutat creativa mitjançant l'aliança i interacció dels tres agents claus per l'impuls d'una economia inclusiva i innovadora. La recerca, aportada des de la capital intel·lectual de la universitat, la conformació d'ecosistemes d'innovació, impulsats des de l'administració pública, i el desenvolupament d'una economia creativa per part dels agents socials i econòmics de la nostra illa. És així com han de diversificar, creant diferents pols d'innovació com ara. Tres exemples. Apostar pel factor humà de l'activitat econòmica, que significa una clara aposta per l'economia social. Convertir Nou Llevant en el futur districte i creatiu i dignificar el sector de la cultura. I reivindicar el petit i mitjà comerç i convertir Palma en la millor botiga del món. En cinquè lloc, i és un tema que me preocupa i que ens preocupa a tota la ciutat, si garantim una ciutat d'èxit per a qui l'habita, també ho serà per a qui la visita. Un dels majors reptes actuals és el de garantir un model de turisme responsable en la ciutat i el territori. Volem una ciutat d'èxit i no que mori d'èxit. Una ciutat que gestioni la dinàmica global amb mesures locals efectives i realistes, que aturi la turistització. Recordeu, aquesta ciutat ha patit processos de gentrificació, però era una gentrificació que substituïa una població resident amb pocs recursos per una població resident que tenia molt de recursos. Ara ja no és així, la turistització ja és la clau de volta. Substitueix població resident per places turístiques. I aquí això s'enfronta greument amb l'accés a l'habitatge, que és un dret de ciutat, que és un dret d'un ciutadà. Això no vol dir que no desitgem que els turistes ens segueixin visitant, sinó que ens preocupa que quan ho facin s'aduguin una bona experiència. I sobretot tenim voluntat de poder gestionar quant de turistes tenim a la ciutat. És fonamental fixar un sostre turístic de places amb vocació de creixement a l'estiu perquè puguem gestionar els nostres serveis i recursos de forma adequada i eficient. I també volia dedicar aquestes paraules tant a la regidora de Turisme com al conseller de Turisme, perquè en aquesta legislatura, on ens afecten les dinàmiques internacionals del turisme, no és gens fàcil torejar amb aquest model i la veritat és que tot el reconeixement i tot el suport a la feina feta. Punt 6. L'accés a l'habitatge, una qüestió de dignitat.
tenim un estat espanyol, el senyor Rajoy, que va salvar els bancs en 60.000 milions d'euros. Una autèntica vergonya nacional. Aquí som el govern de la gent i mirant per la gent, i aquí tenim el principal repte urgent de la ciutat, que és l'accés a l'habitatge. L'accés a l'habitatge i els drets socials, l'emergència per accedir a un habitatge a preu assequible, és una realitat a la nostra ciutat. És una dinàmica global que afecta moltes persones de Palma i hem de seguir fent front des de molt de punts. Per una banda, seguir amb el suport de l'Oficina Antidesnonaments. Després, la reserva de sòl en el nou pla general. Més ajudes per lloguer, sense oblidar l'esforç per seguir reduint les llistes de l'atur. Però, sobretot, una de les mesures que pot fer front a aquesta emergència d'habitatge és la compra directa de pisos per destinar-los a lloguer social. Per això, ens en comprometem a destinar una quantitat milionària d'euros en els pròxims 2 anys. Punt 7. Palma. Feminista, LGTB, igualitària, inclusiva i acollidora. L'altre dia... Evidentment, hem de seguir avançant en igualtat i respecte per assolir una societat madura i lliure. Però, sobretot, tenir en compte que la igualtat entre homes, entre dones, la igualtat en general és un dels principals paràmetres d'una societat moderna. El racisme, l'homofòbia, tot això ja està vinculat a ciutats antigues. I aquest ha de ser un dels valors d'aquesta nova ciutat. Cultura per fer ciutadans lliures. Jo crec que 4 paraules, no? Cultura, llengua, identitat i creativitat. Palma és una ciutat culturalment rica. La fan els ciutadans, els artistes, i jo vull ser al seu costat. L'Ajuntament ha de facilitar, posar les condicions perquè les diferents manifestacions culturals s'expressin en llibertat. La cultura és i ha de ser crítica i contestatària. Ha de qüestionar i cercar respostes davant la incertesa. Aquesta és la cultura que volem per Palma, que innova, que investigui, que creï, que incorpori la tradició, que sigui contemporània i que també estableixi els mecanismes necessaris per acostar-se a tots els ciutadans. Des de la nostra institució volem potenciar les infraestructures culturals municipals, però no només hem de ser un operador. També hem de generar continguts i contribuir al fet que la nostra societat sigui més culta i, per tant, més lliure i feliç. Punt nou i punt important, com bé sabeu, l'Ajuntament està passant per uns moments difícils i complicats arran d'un cas de corrupció, i per això avui un missatge molt clar. Els funcionaris són el millor patrimoni d'aquest Ajuntament. La base per instaurar millores de l'organització interna passa per la confiança i el suport a tots els treballadors públics que fan possible que l'Ajuntament de Palma sigui la casa de tots els ciutadans i ciutadanes. Continuarem formant funcionaris i funcionàries compromesos perquè siguin més conscients que mai de la seva tasca de servidors públics i del seu paper essencial en la construcció d'aquesta ciutat estimada. Tenim els millors funcionaris per fer de Palma la ciutat que tots els palmesans i totes les palmesanes mereixem. I és vera que voldria demanar un aplaudiment fort per cada un dels funcionaris d'aquest Ajuntament de la ciutat. I ja per acabar, un punt 10, una Palma molt més estimada. En corresponsabilitat, valentia i visió d'aconseguir que Palma sigui una ciutat més justa, més resilient, més creativa i, sobretot, més estimada. Només si construïm entre tots una societat civil compromesa i activa podem garantir una cultura democràtica forta i combativa. M'agradaria acabar la meva intervenció citant un dels polítics de la història recent que més humanisme ha imprès en la seva gestió pública, Pepe Mújica. La política és la lucha por la felicidad de todos. Anem a fer una Palma més estimada, anem a fer una Palma molt més feliç. Moltíssimes gràcies.
Molt bé, amb això donaríem per acabada aquesta sessió i seria la cloenda de la sessió que hem tingut avui, molt emocionant. Però abans de tancar aquesta sessió d'avui, vull donar la paraula, abans de res, al senyor Pepe Miralles, solista de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears. Endavant. Molt honorable senyor, estimat amic Antoni, en aquest acte no solen haver-hi intervencions musicals, però avui volia que fora una excepció per agrair-te el gran suport que ens donares en una etapa que va ser molt difícil per a la meva professió. Crec que és el mínim que puc fer per tu. No oblidis allò que tantes vegades hem parlat junts, i és que la cultura no costa diners, la cultura aporta riquesa. Perquè un poble culte és un poble ric i difícilment conegui cap tipus de crisi. Te desitge el millor, no solament en el teu periodi com a alcalde, sinó al llarg de tota la teua vida. Moltes gràcies. Molt bé, ara sí, donant per tancada aquesta sessió. Moltes gràcies a tothom.